Estàs escoltant Penedès en xarxa. Avui hem entomat aquesta segona setmana i, és clar, tant avui com al llarg d'aquests propers dies anirem tenint retrobades amb seccions, amb col·laboradors que progressivament van tornant i ens acompanyen una temporada més. Aquesta és la cinquena ja. És el cas de l'Institut d'Estudis Penedesencs, que es manté a costat nostre i que cada 15 dies serem nosaltres els dilluns per anar explicant tota l'activitat i el debat que generen. Avui, en aquesta primera cita radiofònica, el Penedès en xarxa ens acompanya el seu president, Ramon Arnabat. Bon dia. Hola, molt bon dia. L'Institut d'Estudis Penedesencs ha començat ja un nou curs o una mica mig gas encara aquests primers dies de setembre? Bé, la setmana passada vam fer la primera reunió de junta, que és la que marca l'inici una mica del curs des del nostre punt de vista, i la veritat és que tenim doncs una perspectiva de tardor, doncs, amb una sèrie d'activitats molt interessants, algunes a títol de l'Institut, per dir-ho d'alguna manera, i d'altres en col·laboració amb altres entitats, que és una de les polítiques que la nova Junta vol potenciar, no? És a dir, treballar conjuntament amb les entitats que ja estan al territori, a les diferents comarques, i poder-nos ajudar mútuament, coorganitzar algunes activitats. Poso a tall d'exemple, i perquè és una activitat propera, doncs un acord amb el Cineclub de Vilafranca, que la propera setmana es projecta una pel·lícula, el dijous i el divendres, que és Retorn a Reims, que és una pel·lícula de caràcter social, per dir-ho d'alguna manera, i que analitza els canvis que ha patit les classes populars a Europa Occidental en els darrers 40 o 50 anys, no? I per tant, és d'aplicació a Catalunya i al Penedès, i ens sembla que és un examen molt, molt important des del punt de vista social, polític, cultural, i que és, també no deixa de ser una de les activitats de l'Institut. No? Hi haurà fòrum a posteriori? Algun convidat, potser? Bé, convidat no, sí que farem una presentació de per què projectem aquesta pel·lícula i quin objectiu tenim. I també una mica la idea és intentar refer una secció que havia estat important i formada sobretot per gent jove de l'Institut, que era dedicada a aspectes de ciències socials en el seu sentit més ampli, de la filosofia, de la ciència política, de la sociologia, de l'economia, etc. I volem, doncs, intentar reemprendre, doncs, una mica aquesta pel·lícula que té a veure amb això, precisament, vol ser una crida també, doncs, a aquesta gent que vulgui formar part d'aquesta secció, que, repeteixo, ja havia existit, però que ara volem recuperar. Qui pot entrar-hi? Quins candidats s'hi trobarien a gust amb aquesta intenció que hi ha? Bé, evidentment, per entrar en una secció de l'Institut, el primer pas que cal donar és ser soci de l'Institut, que, recordem, té una quota de 45 euros a l'any, de la qual el 75% s'acaba desgravant per diferents bonificacions que tenim. Per tant, no s'excusa. Surt molt barat, ja està. I a partir d'aquí, doncs, qualsevol persona interessada per temes, repeteixo, socials, polítics, sociològics, econòmics, antropològics, etc., té cabuda. De fet, quan aquesta secció va funcionar, era bàsicament amb recent llicenciats d'aquestes carreres, de totes les sociòlegs, comarques, politòlegs, sí, del Penedès, que, per cert, avui tots tenen una bona feina i estan ben col·locats. Vull dir que era una secció molt potent, no? Això és fantàstic. I que va ser una experiència molt positiva d'ells, perquè va significar iniciar-se amb la recerca, amb treballar en projectes, col·lectius, etc., i que jo crec que els ha ajudat, doncs, a la seva formació, per tant. I pot entrar qualsevol persona, evidentment, però aquest és un col·lectiu que pot estar especialment interessat. Aquest aspecte es cuidarà que la Saba Nova s'acosti a l'Institut d'Estudis Penedesencs amb aquesta secció o amb altres iniciatives que puguin sorgir? Sí, nosaltres, precisament en aquesta reunió de la setmana passada a la Junta, estem preparant, coincidint amb el 45è aniversari de l'Institut, que és enguany, una campanya, una mica de difusió, perquè ens sembla, doncs, que hi ha una part de la població, especialment població jove, que no coneix l'Institut, no?, per diferents raons,
i volem iniciar una campanya de difusió, de donar a conèixer el que pot fer l'Institut per a aquests joves i el que poden fer aquests joves doncs, per la cultura penedesenca. I en aquest aspecte per nosaltres és un objectiu fonamental que com a mínim tinguin informació. Després ja decidiran si volen participar o no. Per tant, aquests alumnes que estan acabant el batxillerat, aquests alumnes que estan estudiant a les universitats, aquests alumnes que... hi ha persones que s'han llicenciat o graduat, etc. Jo penso que l'Institut poden col·laborar activament i això els pot ajudar també amb la seva carrera acadèmica o amb la seva carrera professional. Per tant, aquest és un objectiu molt important per nosaltres. Hi ha un altre objectiu que és important i és que ens trobem en una societat on les persones jubilades amb plenes capacitats intel·lectuals i físiques, cada vegada percentatges molt superior, és gent que està interessada en col·laborar en activitats socials i que demanda també una certa oferta cultural de qualitat. Jo penso que aquí l'Institut té un altre camp on poder treballar, no? Evidentment, totes les edats són benvingudes, no? Però aquests dos camps, pensem, almenys la Junta actual, i volem fer una sèrie de campanyes destinats a aquests grups perquè ens coneguin. Per arribar a aquests joves dels quals parlàvem, cal ser a les xarxes socials, per exemple, i és una assignatura pendent, no? És una assignatura pendent perquè nosaltres utilitzem fins ara les xarxes d'una manera rudimentària, podríem dir, és el bàsic, però és evident que hem de ser a les xarxes. I és un altre aspecte que nosaltres volem cuidar amb una persona de la Junta que coordini aquesta tasca amb algun expert, evidentment, que coordini aquesta presència a les xarxes, no? Perquè moltes vegades fem activitats que no la coneix un cert sector de gent, però un altre sector de gent no arriba, no? Doncs, evidentment, les xarxes socials, sobretot per a aquest sector més jove, és fonamental, no? I, per tant, nosaltres hi volem ser, i jo crec que quan acabi aquest 2022, aquest 45è aniversari, la nostra presència serà molt superior a la que tenim actualment. I pel que fa a aquest altre col·lectiu, el dels jubilats o prejubilats, amb ganes de participar, de fer coses, què els pot oferir l'IEP? En què esteu pensant? Bueno, nosaltres els oferim, pensem dues coses. Una és una sèrie d'activitats, que poden ser cursos, conferències, sortides, etc., en les quals ells poden millorar els seus coneixements sobre aspectes concrets, història, literatura, sobre el territori, sobre el paisatge, sobre el que sigui, no? I pensem que és una oferta, que ja hi ha coses al Penedès, però que encara queda molt de forat. Les aules d'extensió universitària per la gent gran ho peten. Ho peten, exactament. Amb dues tandes. Aquí hi ha la prova de que hi ha una demanda important, fins i tot hi ha gent d'aquest grup que va a Barcelona a assistir a aquestes xerrades. Per tant, si podem portar una part d'aquesta formació per la gent gran aquí a Vilafranca, o no, Vilafranca, o Vendrell i a Vilanova, doncs molt, molt millor, no? No es tracta de fer la competència en ningú, sinó d'ampliar l'oferta, no? I, per tant, doncs, per nosaltres. I després hi ha una altra qüestió, que és el voluntariat, no? L'Institut d'Estudis Penedesencs funciona des dels propis membres de la Junta a partir de voluntariat, no? I bé, aquestes persones acostumen a disposar d'un temps, doncs que s'hi poden dedicar parell d'horetes a la setmana a l'Institut, ajudant-nos a fer diferents activitats o organitzar-les, doncs penso que també és una oportunitat. Clar, és que venim de 2 anys de pandèmia, que ja es feien algunes d'aquestes coses, però han quedat estroncades. En el cas de l'Institut, potser encara no ha reprès, com altres entitats. Mm-hmm. Són dificultats afegides. Sí, són dificultats afegides. En el nostre cas, afegides encara per un altre element, que és el canvi de junta que hi va haver a la primavera d'aquest any. I, per tant, jo crec que aquest canvi, aquesta represa, es començarà a notar doncs, aquesta tardor del 2022, on ja han planificat una sèrie d'activitats que penso que poden ser molt, molt interessants. Es reprenen les sortides, per exemple, perquè havien estat molt populars? Es reprenen les sortides i el que com a dos nivells, no? Una, les sortides tipus excursió, no? De sortida a caminar pel territori, etc, o fora del territori, depèn de... I, per altra banda, les sortides per conèixer millor les ciutats del Penedès.
En aquest aspecte tenim preparades per finals de, bueno, mes d'octubre, una sortida a Vilafranca, que és el patrimoni del vi a Vilafranca, i una altra al Vendrell, relacionada amb el patrimoni del modernisme i diferents elements que tenen al Vendrell, no? Llavors, jo penso que són sortides molt interessants, no solament per la gent que viu a cada una de les ciutats, sinó per la gent que viu a l'altra ciutat i que desconeix la veïna, no? I això ho estem preparant, no tenim encara les dates, però ho farem el mes d'octubre. És que l'IEP ha de ser una mica el paradigma de fer vegueria, no?, en aquest sentit. Sí, és una cosa que ens està costant a tots força. És evident, a més, en el cas de l'Institut d'Estudis Penedesencs, neix per això, vull dir, i neix quan molt poca gent es plantejava aquest tema del Penedès i amb totes les dificultats, i per nosaltres anar teixint aquesta xarxa cultural, que és el que ens pertoca a nosaltres a nivell penedesenc, és important. I jo penso que aquí també és important que les noves institucions que es vagin generant a nivell territorial tinguin en compte que hi ha un gran avantatge, i és que hi ha una institució cultural, igual que a Catalunya, l'Institut d'Estudis Catalans, que abarca tot el territori, no?, i que, per tant, pot col·laborar amb aquest desplegament de la vegueria del Penedès, i així ens ho han fet saber el delegat territorial, i, bueno, el nostre compromís en aquest cas està molt clar. I què diuen a la delegació del govern a la vegueria penedesenca? Bé, la delegació ara està ocupada fonamentalment en desplegar els serveis territorials de la Generalitat segons aquest programa previst. Precisament un dels serveis territorials que es desplega és el de Cultura. Nosaltres els hem ofert tota la col·laboració. De fet, amb el Departament de Cultura de la Generalitat ja mantenim una col·laboració, doncs, estreta i regular, i més en aquest cas, no? Per tant, que comptin amb l'Institut pel que faci falta. Els hi hem ofert els estudis que vam fer respecte al llibre blanc de la cultura al Penedès, que és una feina que, diguéssim, ja no hauran de fer, perquè ja la tenim, en tot cas s'ha d'actualitzar. Seria l'anàlisi, no?, la radiografia. La radiografia, i també en un segon volum s'apunten algunes propostes que es van debatre, doncs, amb els agents culturals, amb els agents polítics, etc. Vull dir que hi ha una feina feta important i que pot estalviar, doncs, perdre, entre cometes, temps a tornar-la a fer, no? Per tant, nosaltres ens hem posat a disposició de la delegació, igual que ens hem posat a disposició, perquè també es despleguen els serveis educatius, en aquest cas no a Vilafranca, però una altra ciutat del Penedès, perquè l'Institut d'Estudis Penedesencs, en les seus anys d'existència, ha acabat generant molt de material que pot ser molt útil per a les escoles i els instituts a l'hora de l'aprenentatge del territori, l'història d'aquí al territori, no? Per tant, nosaltres ens hem posat, diguéssim, a disposició de seguir treballant i de consolidar aquest desplegament territorial de la Generalitat del Penedès a partir del que nosaltres ja portem fent. Estem de reentré, tots plegats, i en aquest cas afrontem aquest darrer trimestre de l'any, el primer de la temporada o del curs, depèn de com es miri. Al voltant de quin eix pivotarà l'activitat de l'Institut d'Estudis Penedesenc aquests darrers mesos? Bé, l'element central seran les 30è jornades d'estudis penedesencs, que s'estructuren al voltant d'un títol que és l'associacionisme cultural ahir, avui i demà. Per tant, el que pretenem fer és una radiografia participativa, en el sentit que volem que s'involucrin les entitats culturals i també l'administració, per una banda, de quina és la rica història, que en molts casos desconeixem, de l'associacionisme cultural en el territori. Per altra banda, conèixer quina és la situació actual d'aquest associacionisme cultural i debatre, conjuntament amb les entitats i l'administració, quines línies de futur té aquest associacionisme cultural i quins problemes té i com els podem afrontar, no? Està força tocat. Està, oi? Força tocat, a vegades per raons intrínseques, que a les pròpies entitats ens costa de renovar-nos i replantejar-nos, a vegades per dificultats creixents de l'administració a nivell burocràtic, en la gestió d'ajudes, col·laboracions, etc. No ho posa gens fàcil, no? Aquesta és la crítica unànime. És
complicadíssim i la veritat és que cada vegada és més complicat, més engorrós gestionar una subvenció, fins al punt que a vegades, i nosaltres ens ha passat, que hem renunciat a la subvenció perquè ens ha arribat tard, perquè la gestió de la subvenció requereix dedicar pràcticament la meitat dels diners que ens han donat a gestionar burocràticament la subvenció. No? Jo penso que aquí l'administració ha de fer una reflexió i els cens culturals l'hem de fer des del punt de vista de replantejar-nos i adaptar-nos als nous temps. Hi ha entitats que ho estan fent al territori i aquesta és l'idea també de l'Institut. No? Doncs bé, aquestes trentenes jornades marcaran una mica l'inici. I aquest primer trimestre, perquè les jornades duraran fins l'estiu del 2023, el dediquem fonamentalment a estudiar l'avui. I això es concretarà en diferents activitats, però una interna de l'Institut, que és reflexionar amb els socis sobre el paper de l'Institut avui, no?, amb unes trobades comarcals que farem, amb una enquesta, etc etc, i una altra que seran trobades amb entitats culturals destacades del territori per també reflexionar conjuntament sobre l'avui, com estem avui, quines coses tenim, quins projectes tirem endavant, quines dificultats tenim i tal. I bàsicament, diguéssim que aquesta primera tongada de l'activitat es dedicarà a veure l'avui. A l'hivern, primavera, ens dedicarem a la història, no? Convocarem el sisè seminari d'història que girarà sobre aquest tema, perquè la gent realitzi estudis, etc. I els posarem a comú en una trobada. I la idea és que al mes de juny puguem tancar les jornades amb aquesta reflexió sobre el futur. No? Però repeteixo que són unes jornades pensades des de l'Institut, però sempre amb la voluntat de col·laborar tant amb l'administració, per una banda, com sobretot amb les entitats culturals que estan fent un veritable esforç per mantenir la seva activitat. Hi ha voluntat d'establir aquestes complicitats, d'anar tots a una, de treballar plegats quan es pugui? Jo penso que cada vegada més, perquè tothom es dona compte de que cadascú per ell doncs podem fer coses, però no són suficients. Per exemple, la coordinadora de centres d'estudi de parla catalana, que agrupa tots els centres d'estudi, ha signat un acord de col·laboració marc amb la Federació d'Ateneus de Catalunya, on s'engloben la majoria d'aquestes entitats culturals. No? Per tant, ja tenim un paraigües i tenim unes directrius, una mica, perquè això es pugui anar territorialitzant, no? Aterrant en cada territori. I la nostra idea, doncs, és portar a la pràctica aquest acord i desenvolupar-lo aquí al Penedès. Un dels àmbits de treball de l'Institut d'Estudis Penedesencs és el patrimoni immaterial i em sembla que en aquesta primera cita podem avançar alguna coseta, alguna activitat, algun eix de treball, oi? Sí. Al llarg d'aquest any s'ha anat desenvolupant una sèrie d'activitats, la majoria al voltant del tema de la pedra seca, però ara de cara a la tardor d'aquest any l'Institut d'Estudis Penedesencs, que és una antena del patrimoni material a Catalunya, no?, la que fa referència al Penedès, tenim programada una activitat, en aquest cas a Sant Quintí de Mediona, al voltant de l'obra del cançoner popular català, on Sant Quintí té molta importància, i llavors farem una jornada a Sant Quintí per parlar d'aquesta qüestió, no?, el mes d'octubre, el 22 d'octubre. I després tenim una altra activitat, també ja programada, en aquest cas que farem a Llorenç del Penedès, que forma part d'aquest patrimoni immaterial i que és sobre cinema sobre aspectes immaterials, podríem dir, que es fa a tot Catalunya, i en el cas d'aquí el farem, que és una reflexió, un documental d'una reflexió que ha fet l'Universitat Rovira i Virgili sobre la importància creixent de les cures en la societat actual, sobretot a partir de l'experiència de la Covid, no? Llavors vindrà la directora, la Dolors d'Argemí, a presentar el documental, presentarem el documental i farem un debat sobre aquesta qüestió. No? Aquestes són dues activitats que ja tenim, doncs, col·locades
una és a l'octubre i una altra a novembre, i a partir d'aquí anirem desplegant altres activitats. Tenim alguns documentals fets per l'Institut d'Estudis Penedesencs a punt d'acabar-se d'editar, que també els presentarem i farem doncs les conferències oportunes. Ho anirem explicant, recollint i amplificant aquí, en aquestes cites quinzenals, el Penedès en Xarxa. Ramon Arnabat, moltes gràcies i bon inici de curs. Molt bé, moltes gràcies i igualment, bon inici de curs.